En aquest 2021 estem commemorant a la ciutat d'Alcoi la capitalitat cultural valenciana i al mateix moment, arreu de tot el nostre País Valencià, estem també commemorant el 100 aniversari del naixement de Luis García Berlanga, un 100 aniversari on hi ha programades diverses accions per a commemorar aquest 100 aniversari amb reposicions de pel·lícules, etc. I nosaltres no volíem quedar enrere. Hem preparat un cicle amb 4 pel·lícules que van a dur-se a terme des del 6 d'octubre fins al 3 de novembre, que es duran a terme gràcies a l'acord que hem aplegat amb la Filmoteca Valenciana i que es podran visualitzar aquestes reposicions d'aquests films en l'IBAMCA d'Alcoi. Aleshores vos dic quines van ser les 4 que han sigut seleccionades. Hem seleccionat Bienvenido Mr. Marshall, que es podrà veure el dimecres dia 6 d'octubre a les 19 hores en l'IBAMCA d'Alcoi. El dijous 14 d'octubre a les 19 hores podrem veure la magnífica pel·lícula de Plácido. El dimecres 27 d'octubre es podrà veure El Verdugo i el 3 de novembre a les 19 hores també es podrà veure La Vaquilla. Com bé vegeu, hem pillat les més reconegudes i les més que més vegades haurà vist la ciutadania, però al mateix moment el que busquem també és aplegar al públic més jove que possiblement desconeix la figura d'aquest grandíssim home del cinema. També hem volgut comptar, i m'agradaria destacar-ho per deixar també constància i per agrair-li-ho públicament, a la figura d'un berlanguià com puga ser Nacho Lara, per a que presente la primera pel·lícula i que ens doni a conèixer també tot el cicle. Aleshores, el propi dia 6 d'octubre, abans de la funció de Bienvenido Mr. Marshall, Nacho Lara ens farà una explicació del perquè d'aquestes pel·lícules, el perquè del treball que feia Luis García Berlanga i de tot aquest reconeixement que vol dur-se a terme no únicament a la nostra ciutat, sinó a l'arreu de tot el país i de tot l'Estat. I per tant complim amb una de les coses reclamades que hem tingut dins d'aquesta capitalitat, que era tindre un cicle en homenatge a aquest centenari d'aquest magnífic home del cinema que és Luis García Berlanga.